Que tinc un calipso, som dilluns, els dilluns són difícils i he tingut un cap de setmana bastant complicat. No he guanyat ni pala ni paleter, però he jugat molt bé. I molts bons companys. Mireu, lavabo, estem a Girona, al centre de Girona. T'han fet el wellness, clínica Girona, un lloc ara molt buscat. Dúplex, 4 habitacions, 3 lavabos, comencem pel primer, el de cortesia. És de cortesia, però té lavabo. Esteu buscant el bidet, eh? No n'hi ha. Plat de dutxa, aquí amb una cortineta, amb una mampara, eh? Us hi veieu, eh? Aquí, arribar i dutxar-se. Per si us agrada anar amb bici o veniu grups de fang, és perfecte. I tancant llums, que va car. Menjador. Menjador és ampli. No ho sembla, però ho és molt. És molt gran, aquest menjador. I aquí tenim les escales per baixar a baix, a les habitacions. Mireu, el sol està a punt d'arribar. Estem esperant per fer fotos que arribi. Però deuen ser la una i ja el tenim aquí. Ja comença a agafar menjador. Per tant, vull que em responeu si és sud, est, oest o nord. Nord no, eh? Us dono una pista, us ajudo una miqueta. Bueno, i aquí veiem el seu terrat. Que xulo. Un far de fer tiberis aquí, xefles i tiberis, que sí que us agrada molt. Segueix per allà, totes les habitacions tenen sortida a la terrassa, que això també és molt positiu. I això vol dir que té molt de sol. Calefacció, porter, no em deixo res. I aquí té una terrasseta per rentadora, secadora, on també dona baix el teu pati. Vale, la cuina. Cuina office, no sé com es deu dir en català, cuina per menjar, cuina office. Cuina office, oficina office, no sé. En Joan s'ha apuntat a anglès, l'Eli en sap molt i jo estic super descatalogada. Tenim un vitro i bueno, es veu molt bé. És una cuina bastant gran, que hi ha moltes parelles, moltes olles. La caldera, una Junkers, bona marca, sempre m'ho han dit. No sé, no hi entenc una merda de calderes, però sí que... En Costa ens ha dit obrir els llums, ja ho veure, hasta el de la terrassa, ho veieu, no? Té llum, la terrassa, en vez de llum. Té llum. Us hi cap congeladors, us hi cap de tot. Pues res, hem vist menjador enorme, lavabo cortesia amb plat de dutxa i cuina. Vinga, baix. Seguiu-me. M'encanta la zona, de veritat. Hi ha escoles públiques també molt bones. L'escola migdia, el Sobrequés, l'institut... I l'institut va aquí davant. El nou Cafran, que de moment... Com és? L'Armazenda? L'Armazenda. Primera habitació suite. Suite per què? Perquè té lavabo. Té mini vestidor. És que és superxulo. És un somni de qualsevol persona. Ah, l'Eli s'ha vist la última. Sí. No em fa vergonya, ja ho sabeu, no em fa vergonya a mi. Pues res, suite. Primera habitació suite, que se surt per la terrassa. Però anem a veure el lavabo, Eli. Sí. Segon lavabo. El primer plat de dutxa, el segon banyera. Vale, el segon banyera. I sí senyor, té bidet. Super bidet. Uixa. Perfecte, eh? Jo ja me'l podria comprar perquè té el que més m'agrada. Per la neteja de baixos. Plat... Això no em diuen que no ho digui més, però m'encanta dir-ho, perquè a sobre em diuen que no ho digui. Tens ja massa automatitzat, eh? Sí, és que clar. Hi ha un altre lavabo, tindrà bidet o no? No té bidet, però té peixera. Eh? Original, el sota escala, sempre ben aprofitat. Aquí si teniu adolescents, els poses aquí a mirar, i així no miren pel·lis marranes ni coses rares. Segona habitació doble. Segona habitació doble, no té la mare encastat, aquesta. En Joan està fotut, com podeu sentir. Segona habitació doble, en portem dos. Dos lavabos, dos habitacions. Tercera habitació, que al llit de 1,35 m, veieu que totes surten a la terrassa, eh? Que això és superpositiu. Com podeu veure, és la de les joguines. Sala de jocs. Sala de jocs. Amb armari encastat. Aquí sí que té armari encastat. L'altre tenia, també tenia, que era com mini vestidor, l'entrada a la dreta. Tercer lavabo, amb bidet, però el bidet ha quedat una mica ocupat. Ui, banyera tenim aquí. I tercer lavabo complet, dos banyeres, un plat de dutxa. La peixera que fa gràcia. Que són ràpids els peixos. Espera que tancarem. Si no fa tant de soroll, calefacció. Torno a sortir jo. Ja l'heu vist, eh? I la quarta. Quarta habitació doble, aquesta sí que és vestidor. Però també hi cabria un llit de matrimoni.
Per tant, tenim 4 habitacions dobles, 3 lavabos, una terrassa, un balcó per rentadora, secadora, etc, etc. Encara esteu pensant aquí, bueno, pues una mica de taller, una mica de coses que no es fan servir. I ens anem cap a la terrassa, intentant no mullar-nos els peus, que s'ha complicat. Manguera. Vinga, doncs. I aquí tenim la barbacoa i zona chill-out. Podeu fer el que vulgueu, està clar. I el sol, com a dieu quina orientació té, sabeu el sol que té el pis. Que el pis enfoca les 4 habitacions, enfoca el menjador i la cuina, perquè el seu balcó és aquell. I el de la cuina és el de més cap allà. I em sembla que ja està, no us haig d'explicar gaire res més. Si voleu viure, aquest pis es ven, és superxulo, és supercèntric, està ben ubicat. I trucau-me al 652-32, ja no me'n recordo, vinc d'un cap de setmana molt dur, eh? Tinc lesions fortes. 652, el cervell i altres llocs. 652-324-97 o Caripso, CARIPSO. Moltes gràcies, adeu.